Per a obtindre foc golpejaven pedres o bé fregaven un bastonet sobre un altre. Ara anem a fer una prova. Uau! Els terrissers modelaven els recipients en tors i es decoraven. Els collien en forns. En la prehistòria encara no existia l'escriptura. Per això, per a conèixer aquesta etapa, utilitzem fonts materials. Les persones que busquen i analitzen jaciments prehistòrics són els arqueòlegs. L'observació de la naturalesa va permetre als humans conèixer les plantes i els animals i va desenvolupar l'agricultura i la ramaderia. Les pintures rupestres es feien sobre les parets de les coves. A la península Ibèrica se'n conservaven alguns dels conjunts més importants i antics del món. Les primeres pintures rupestres van aparèixer a la costa cantàbrica en coves com la d'Altamira i representaven figures d'animals. Més tard, a la costa mediterrània van aparèixer les figures humanes. De la caça obtenien carn i colorant per a les pintures. Per a pintar estampaven les mans, usaven pincells o bufaven amb una canya buida. El Paleolític és la primera etapa de la prehistòria. Els humans eren nòmades i habitaven en coves. La revolució neolítica va començar cap l'any 8000 abans de Crist. Els humans es van convertir en agricultors i ramaders sedentaris. Van aparèixer invents com la pedra polida, la ladre, la ceràmica, la roda i el teler. L'edat dels metalls és l'última etapa de la prehistòria. La metal·lúrgia va organitzar una major part especialització del treball i el desenvolupament dels comerços. Alguns llogarets es van convertir en ciutats xicotetes. Amb el teler es teixien robes. Per a vestir-se i calçar-se adornaven les pells. Van aparèixer les primeres tombes fetes amb pedres enormes. Les fonts materials i els estudis han revelat que en els orígens l'ésser humà va viure una gran aventura. Dels animals obtenien carn, llet, peix i llana. S'instal·laven prop dels rius per a beure i pescar. Els primers cultius van ser de cereals i llegums. Les vaques van permetre el transport de mercaderies. Per a tallar eines colpejaven dues pedres. Les eines servien per a esquissar la carn i la pell dels animals. Les persones van aprendre a fabricar eines, a usar el foc i a comunicar-se mitjançant el llenguatge. Els ferrers fonien, modelaven i polien el metall. Els nostres avantpassats van caçar mamuts, van investigar el llenguatge, van sobreviure a llargs períodes freds i van dominar elements tan perillosos com el foc.
Les cabanyes dels poblats es construïen amb fang, pedra, palla i branques. L'aparició de l'escriptura marca el final de la prehistòria. Els historiadors analitzen les fonts escrites per a estudiar la nostra història. Esperem que vos hagi agradat el nostre treball de la prehistòria. Adeu! Sophia, future history. Oh baby, I'm thinking maybe that you were always a piece of shh. You're rubbing your dirt on everyone's skirt. You know how to be a ¿Dónde están tus modales que no aprendiste ni a saludar? Parece que hoy me gustas un poco más. Okay. Hola, ¿cómo tal? So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it on, go get a light bulb, después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter, después bailamos. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime 1, 2, 3, 1, 2, 3. La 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 la. Just hush the talking and let my loving ease your mind. If love's the game, let's play a million times.